11 anys de desgovern del Partit Popular i la gent, en esta època d'inici de pluges, segueix mirant el cel amb temor per unes més que possibles inundacions. Bonig ha copiat els seus predecessors. No ha fet pràcticament res per previndre les inundacions. Després d'11 anys que s'aprova el Pla d'Acció Territorial de Risc d'Inundació, el govern valencià només ha intervingut en 13 de les 29 actuacions projectades. Més de 34.000 habitants de les comarques de Castelló poden veure's afectats per inundacions a causa de la inoperància del govern valencià.